Bé, un cop acabat aquest Consell, us haig de comunicar 3 notícies. La primera és que, amb les 12.000 lleis que acabem d'aprovar avui, hem batut el rècord mundial, actualment en possessió de Corea del Nord. La segona és que, segons el Consell Consultiu, de les 12.000 lleis, 11.500 o són absurdes o ja estan fetes. Suficient. I la tercera cosa que volia anunciar-vos és un tema personal. Avui és el meu cumpleaños. Sí. A tal efecte, us vull convidar a un aperitivo al Frankfurt de la plaça de Sant Jaume, però rapidito, Hosti! El teu aniversari, president, però i no ens havies dit res? No fa falta. Jo sé que sou sentimentals i que tu, Joan Saura i Laporta, nascut a Barcelona el 24 d'abril de 1950 a 1:45 de la matinada, te'n recordes dels aniversaris de la gent que t'estimes. Oi que sí? Molt bé, doncs jo ara surto fora un moment a fer veure que faig alguna cosa i quan entri ja em doneu el regal sorpresa. D'acord? Gràcies. Jo no li he comprat res! Em castigarà! Em posarà de consellera de justícia! Montse, calma't! Ja ets consellera de justícia! A veure, algú porta un Rolex embolicat per regal? No, però li hem de fer algun regal, el que sigui. No coneixeu aquest paio quan s'enfada. Vinga! Ja t'ha perpinyar. Oh, Déu meu. Un Sengoku! No, això ho tinc! Una ploma! Un telèfon! No, crisi del govern! Nosaltres els altres cordobesos. No! Crisi del govern! Una bandera! No! Ei! Ja ho tinc! Això? Vaya merda! Veu? Ja està. Hola. No. De part de tots. Quina il·lu. Què és? Res, un petit detall. Pensa que la intenció és el que compta. Com diria un fiscal. Una grapadora. Una grapadora Petrus 45 678. La meva primera grapadora. Amb aquesta grapadora vaig grapar l'expedient de les obres del Corte Inglés de Cornellà quan era alcalde. M'heu tocat la fibra. Com sou? Avui la liem. Després de l'aperitiu, tots al Chiquipark. Ja veureu quin cumpleaños. Seguiu-me, i Burlolín. Bravo! Vaya potra! Talleu, és bona! Que fora aquest gag! És com si tinguéssim por del Montilla. És absolutament... Absolutament què? respectuós amb la realitat. És que ara és molt diferent a quan hi havia en Maragall. Oh, i tant, en Maragall tot era molt més... Molt més què? Molt més diferent. Us heu d'oblidar del Maragall. D'acord. És que allò no es podia aguantar. En Carot va anar a les 9 hora espanyola cap a Perpinyà. Ja veuràs tu quina conya. Luego el Saura va muntar el autobús de l'Estatuto. Amb el pasquís al govern no gens menys sabia. Sustos! Ara que estàs tu és diferent, perquè no donem notícies ni volem. Us gusta la tila que serveixo en els consells. Esteu més tranquil·los, així ja anem fent. El sistema me funciona, me va la mar de bé. Li diré al Zapatero que ho apliqui als del PP. I bon rotllo hi ha en aquest govern. Sí, Tots nosaltres som molt més que consellers. els meus amigos, aburrint-nos passamos les hores. Els teus amigos, i que es mogui no surt a la foto. Els meus amigos,
Sora. Els teus amics, Puigà de Gàbia és el nostre eslògan. els meus amics. Molt bé, fins aquí la festa. A treballar.